agricultor. En Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos y herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas y somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Rundup Ultimate, la solución definitiva contra la coniza. Calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-802087. Dow Agrosciences, empresa líder en la protección y mejora de cultivos con Ruedo, el nuevo herbicida para cítricos de más eficacia y persistencia. Le ayudarán a mantener los suelos sin malas hierbas durante más tiempo. Ruedo, el herbicida que marcará una época. Dow Agrosciences, convirtiendo la ciencia en soluciones para un mundo en crecimiento. En Agrosafor, calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-80-20-87. Metarexinol es un producto aplicado para el control de la plaga de caracoles y babosas, en los que somos líderes mundiales con un nuevo producto y tecnología de fabricación, aplicación y control. Es el herbicida del mercado más resistente a la humedad, el más atrayente gracias a la tecnología Colzactive, el más eficaz, respetuoso con el medio ambiente. Metarexinol en Agrosafor. Agrosafor con Rundup, Sango y Down Agrosciences patrocinan el tiempo. Bon dia, hem començat el mes d'agost amb el cel més ennuvolat, amb algunes precipitacions. Fins i tot este matí ha arribat a sentir-se algun tro a les zones més interiors de la Comunitat Valenciana. Com és normal, en aquesta situació sempre hi ha per a tots els gustos. Hi ha gent que ha començat les seues vacances i vol tindre sol, estabilitat, disfrutar de la mar, de la muntanya, però també hi ha gent que vol que ploga i diu que plou molt poquet. I la veritat és que té raó. Veurem a les imatges del satèl·lit Meteosat com tenim dos franges de núvols. Esta primera, que durant la nit s'ha aparegut per litoral sud de la Comunitat Valenciana, fins i tot donant alguna tempesta a la zona de la mar entre el litoral de la Comunitat Valenciana i les Illes Balears, i també en què ara el cel ennuvolat, la nit ha sigut molt difícil de passar, fins i tot ha fet més basca, més calor que ahir. Ahir tenim aquesta franja de núvols que és la que les pròximes hores es passejarà per les zones més interiors de la comunitat. Per donar algun registre de precipitació, han caigut quantitats de menys d'un litre per metre quadrat en zones del centre i del sud, però a partir d'ahir anem al litre per metre quadrat que ha caigut, per exemple, a Bétera, a Vilamarxant, un litre també a Iàtova, a la zona de Cheste, de Xiva, i al sud de Castelló trobem també quantitats al voltant d'un litre a Altura, a Borriana, a Almenara i a més cap al nord, a Vistabella o també a Catí. Seran precipitacions de caràcter molt dèbil i a més acompanyades de fang, pluja bruta. En l'ampliació del Meteosat veurem com de bon matí els núvols més actius entraven per les zones més interiors i centrals de València, mentre que a la meitat sud de la comunitat, en les zones més costaneres, tenien presència d'alguns núvols, no han deixat precipitació o quatre gotes mal comptades i el cel està més clar que va al sud. Això sí, la nit ha sigut molt calorosa, un ambient molt bascós, amb temperatures més fresquetes en punts de l'interior, entre els 15 i els 19 graus, a les comarques més centrals, entre els 20 i fins i tot 25 graus que hem tingut al Cida o al Gemesí, 23 graus segur la temperatura mínima de Xàtiva, 21 a l'Alcoi, 24 a Petrer, però trobem temperatures que no han baixat en tota la nit, des 27 graus a Torrevieja, des 26 a Ondara, a Dénia, a Gandia, a Cullera, i també al litoral de València de Castelló, temperatures entre els 24 i els 25 graus. Així a la Safor, les temperatures més altes, acompanyades amb moltíssima humitat, eixos 26 graus de Gandia o d'Oliva, els 25 de Tavernes de la Vall d'Igna, de Virreguard, de la Font d'en Carròs, i la més fresqueta és 21 graus de mínima que hem tingut a Barx. Fem una breu pausa i tornem a la previsió. De seguida torna l'estabilitat. Els amants de fer fotos, professionals, aficionats i estudiants de fotografia i els que busquen un bon regal. Fotopro és molt més. És el consell professional i la garantia de servici. Fotopro. Tot en fotografia. Carrer Castelló número 2, València. www.fotopro.es. Somos un referente en la creación y fabricación de artículos y envases de cartón. Somos Litoturia. Una empresa valenciana con 40 años de experiencia ofreciendo soluciones prácticas y eficaces a nuestros clientes.
Invertimos en las últimas tecnologías y confiamos en profesionales multidisciplinares. Somos Litoturia. Hay situaciones en la vida que son muy delicadas. Poner fin a las humedades es una de ellas. Experiencia, profesionalidad y un método definitivo con hasta 30 años de garantía nos avalan. Nuestro objetivo, tu tranquilidad. Murprotec, solicita tu diagnóstico gratuito. Tot i haver començat el mes d'agost amb un horatge més variable, amb més núvols, amb algunes precipitacions, de seguida torna a l'estabilitat. Veiem en l'esquema de la situació meteorològica, l'anticicló situat a les Illes Açores, així tenim baixes pressions relatives que de nou faran pujar les temperatures, impulsant-nos una miqueta de vent de llebeig, i la franja de núvols que avui haurà passat de llarg, demà ja quedarà lluny de nosaltres, pot ser de vesprada, encara puga afavorir el creixement d'alguns núvols d'evolució. Les temperatures continuaran altes, vegen el mapa de 1.500 metres d'altura per demà dimecres al migdia, com l'embolsament d'aire càlid toca de refiló les zones més costaneres de la Comunitat Valenciana, del sud-est de la península i l'arxipèlag Balear, i comença a manifestar-se la isoterma de 20 graus al centre peninsular. Això vol dir que tornen a pujar les temperatures amb un horatge que serà estable a la major part de la península, ja que tindrem en compte que a migdia de vesprada al nord-est peninsular poden formar-se alguns nuclis de tempesta, de donar algun ruixat, alguna tronada, que podien afectar de refiló les zones del nord i més interiors de la comunitat. Les temperatures pujant al nord, per damunt dels 25 graus, arribant a vora 35 graus a Madrid, 36 a Sevilla, a Múrcia, o 38 graus a Palma de Mallorca. Recordem que tenim així l'embolsament d'aire càlid que deixarà les temperatures molt altes, fins i tot al sud-est de la península, i pot ser també així a la Comunitat Valenciana, perquè demà tindrem més sol. De fet, començarem el dia amb sol, amb alguns núvols baixos en zones de litoral, deixant l'ambient molt boscós. A partir de migdia, els núvols creixeran amb una miqueta més d'energia a les zones més interiors de València i de vesprada al sud, interior sud de Castelló, interior de València, podem tindre algun ruixat i fins i tot alguna tronada. A la resta arribaran alguns núvols, però hi ha molt trencats, molt desfet. Les temperatures sense canvis o amb tendència a pujar, perquè avui tindrem el cel més ennuvolat, en alguns observatoris baixaran les temperatures. Demà, les més altes, de nou 35-36 graus a les comarques més centrals, en punts de la costa, 30-31-32 graus, i les temperatures per davall dels 30 graus a les zones més interiors de Castelló i de València. Amb aquesta situació, demà el risc d'incendis forestals, ja que tindrem molt en compte que poden tindre de vesprada algunes tronades que serien seques en punts de l'interior, i el nivell d'incendis forestals és mitjà a tota la comunitat valenciana. Sol, estabilitat, que ens acompanyarà ja durant la resta de la setmana. Dijous fins i tot pujaran un poc les temperatures, 4 núvols al cel decoratiu, divendres sense canvi, i el cap de setmana fins i tot podrien pujar de nou les temperatures, i tot i que dissabte de vesprada es formarien alguns núvols en zones de muntanya, serà molt difícil que arriben a donar precipitació. Per tant, hem començat el mes d'agost amb horatge més variable, amb horatge molt boscós, però de seguida torna a l'estabilitat i tornen a pujar les temperatures. AgroSafor con Rundub, Sango y Down AgroSciences patrocinan el tiempo. Agricultor, en AgroSafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos y herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas y somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Rundub Ultimate, la solución definitiva contra la coniza. Calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-802087. Dow Agrosciences, empresa líder en la protección y mejora de cultivos con Ruedo, el nuevo herbicida para cítricos de más eficacia y persistencia. Le ayudarán a mantener los suelos sin malas hierbas durante más tiempo. Ruedo, el herbicida que marcará una época. Dow Agrosciences, convirtiendo la ciencia en soluciones para un mundo en crecimiento. En AgroSafor, calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-80-20-87. Metarexinol es un producto aplicado para el control de la plaga de caracoles y babosas, en los que somos líderes mundiales con un nuevo producto y tecnología de fabricación, aplicación y control. Es el herbicida del mercado más resistente a la humedad, el más atrayente gracias a la tecnología ColzActive, el más eficaz, respetuoso con el medio ambiente. Metarexinol en AgroSafor.